Aquí tens el guardó, obra de Tertudor, que m'agafes pesa, eh? Aquest juliol es va donar a conèixer que el guanyador del 19è Premi de Poesia de Sant Cugat a la memòria de Gabriel Ferreter va recaure a Carles Bach per la seva obra Vent a la mà. Un guardó que l'autor va poder rebre físicament de la mà de la tinenta d'Alcaldia de Cultura, Esther Madrona, durant l'acte oficial de presentació de la seva obra que va tenir lloc a la Nova Unió Sant Cugatenca. L'acte forma part del 21è Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat i, a més de la presentació del llibre, també es va oferir un recital. El Premi de Poesia Sant Cugat està dedicat a la memòria de Gabriel Ferreter. L'organitza l'Ajuntament de Sant Cugat, edició 62, i la Comissió Ciutadana Gabriel Ferreter. El premi està dotat amb 8.530 euros, una escultura de l'artista santcugatenc Pep Codó i la publicació del llibre a mans d'edició 62. Del Festival Nacional de Poesia.